Bona vesprada, moltes gràcies per vindre. Me fa molt feliç estar avui així. Moltes gràcies, de veres, me fa molt feliç estar així amb totes vosaltres. Me sent superafortunat perquè tinc amigues, o sea, no m'ha costat gens buscar a qui cridar perquè tinc amigues supertop, entonces ha sigut molt fàcil gestionar això. Després ja lo de buscar els textos, això ja ha sigut una miqueta més faena, però bueno. Estem així per a celebrar el Dia de les Escriptores, que és una commemoració que se va iniciar en Espanya en octubre de 2016 per a recuperar la memòria d'aquestes escriptores i per a fer visible el seu treball. I tenim així a Amparo Zacares, que és la presidenta de Clàssiques i Modernes, que és d'Un Party, és la idea de fer aquesta proposta. Ella nos parlarà una miqueta d'aquest projecte per a començar, ¿vale? Amparo, a més de ser l'actual presidenta de Clàssiques i Modernes, és doctora en Filosofia i Ciències de l'Educació per la Universitat de València, és escriptora i crítica d'art, ha fet moltíssimes coses i ja està, i com no diré moltes coses de la meva biografia, bueno, és que n'he moltes. Jo he hecho un poquito un resumito, igualmente. Ara acabé de treure un llibre sobre coeducació per a gent jove, per a adults, per a que expliquen a la gent jove com treballar contra la violència masclista. I entre els llibres que té trobem filosofia i poesia i un text sobre María Zambrano, la filòsofa de la generació del 27, entre altres textos que ha fet. Col·labora en molts mitjans informatius i institucions i com sé que ella no vol molta biografia, que és molt extensa, la dice que presenta una miqueta el que és el Día de las Escritores. Gracias, Amparo. Bueno, antes que nada, yo quiero agradecerle a... ¿Puedes poner a grabar la cámara? ¿Ya puedo hablar? Perfecto, sí. A ella como comisaria de este acto aquí en Castellón. El año pasado fue la primera vez que se celebró, como sabéis, algunas estuvisteis, y la comisaria fue Inma Alcalá. Las dos son compañeras de Clásicas y Modernas, que es la asociación que impulsó esta celebración del Día de las Escritoras. Es importante reivindicarlo porque esta ya es la 9ª edición, es una conmemoración consolidada y la idea original fue nuestra. Y lo que yo quiero contaros, además de agradecerle desde luego a la UGI y a todas las personas que han hecho posible la gestión de este evento aquí en esta sala, pues yo lo que quiero es contaros un poco cómo esta fecha conmemorativa del Día de las Escritoras se ha convertido hoy ya en una efeméride. Entonces es más o menos estas primeras palabras que yo quiero dedicar para inaugurar pues la sesión de esta tarde en la que conmemoraremos a las escritoras en esta 9ª edición, como digo, de esta fecha. Bueno, sabéis que una fecha no se transforma en efeméride de la noche a la mañana. Para convertirse en un acontecimiento señalado, debe de llenar un vacío que llene un vacío que hace falta reparar, ¿no? Un vacío que precisa reparación. ¿Y por qué digo esto? Porque a las escritoras le ha pasado lo mismo que les ha sucedido durante muchos siglos a las científicas y a las artistas. A las escritoras también, durante siglos, no han sido debidamente reconocidas ni tampoco sus logros conocidos como debían. Por fortuna, hoy existe una mayor voluntad institucional para sacar a las escritoras del olvido y para darles el reconocimiento que merecen. En esa línea, el Día de las Escritoras es un acontecimiento, una fecha significativa en el calendario que reivindica a las escritoras hispanohablantes de todas las épocas y de todos los tiempos. Pero esto no ocurrió sin más, no fue de la noche a la mañana que una fecha determinada se convirtiera, como digo, en un acontecimiento significativo como es hoy. Esto ocurrió con mucho entusiasmo compartido, con mucha convicción conjunta y mucho esfuerzo en común. Es importante que sepáis que esta fecha nació del deseo de colaboración entre la Biblioteca Nacional de España, la Federación de Mujeres Directivas y Empresarias y Clásicas y Modernas, que es la Asociación para la Igualdad de Mujeres y Hombres en la Cultura. Es importante que se sepa porque
a partir de aquella primera fecha, como ha dicho Ana, de la primera edición de 2016, que Clásicas y Modernas presentó esta idea original, hasta hoy, hasta la 9ª edición de 2024, ha habido una progresión en su consolidación transnacional y nacional e internacional. Y esto se debe precisamente a todo el tejido asociativo también de mujeres que estamos detrás y delante y al lado, ¿no? Estamos en Clásicas y Modernas. El evento coincide con el lunes más próximo a la festividad de Teresa de Jesús, porque Teresa de Jesús es una figura sobresaliente de la literatura mística española y porque también es un modelo para las mujeres de la cultura. Así lo dejó reconocido María de Maeztu, aquella gran pedagoga, en una conferencia que pronunció en 1927. Es más, dice María de Maeztu, si hoy viviera Teresa de Jesús, en vez de fundar, o además de fundar conventos, fundaría también hospitales, escuelas y universidades. No por casualidad se fijó este día, cercano al 15 de octubre, para conmemorar el Día de las Escrituras, el Día de las Escritoras, perdón. Por este motivo, Clásicas y Modernas es una de las 5 asociaciones estatales que colabora con el Ministerio de Cultura en el Observatorio de la Igualdad y también participa dentro del marco de proyectos de promoción de la lectura y de las letras españolas. Y reivindica, por tanto, esta figura, la figura de Teresa de Jesús, que sabéis que se le suele representar con pluma en mano y entregada a la escritura. Por otra parte, habréis visto también la temática de este año, de esta convocatoria, que tiene que ver con el mundo rural en la literatura escrita por las mujeres. Y esto ha sido así, se ha elegido esta temática porque en estos momentos en Europa la atención se centra en los planes de recuperación del territorio rural, en la lucha contra la despoblación y en el desarrollo de la agricultura. Por eso, algunos de los textos que se van a leer guardan relación con esta temática. También aquí, puesto que estamos en la Comunidad Valenciana, se leen textos de autoras, de escritoras nuestras, para no perder la identidad de nuestras escritoras valencianas. Y también hay, por supuesto, no podría faltar un texto de Teresa de Jesús, porque precisamente de su capacidad para pasar a la acción cultural y extenderla en todo el país, toma el modelo el Día de las Escritoras, que sabéis que tiene el punto de arranque el lunes más próximo a la festividad de Teresa de Jesús, pero que se realiza el punto de arranque, el punto de partida es en la sede de la Biblioteca Nacional de España. Este año fue el 14 de octubre pasado. Ese fue el punto de partida y luego se replica ese mismo día y las 2 semanas siguientes, que es lo que está pasando hoy, ¿no? Que estamos al 24 de octubre, en diversas zonas territoriales de España. Y se suele replicar en centros escolares, en bibliotecas municipales, en entidades culturales o en sedes como la que hoy estamos reunidas, ¿no? Reunidos. Es importante que este efecto multiplicador que hoy ya tenemos se debe en parte, como he dicho, a esa cooperación fructífera entre la Biblioteca Nacional de España, entre FEDEPE, las mujeres empresarias y directivas, y las mujeres de la cultura, que somos Clásicas y Modernas. Pero también, y sobre todo, y quiero recalcarlo, de las bibliotecas en igualdad. Hoy es el día también, el día 24, creo que sabéis que es el día de las bibliotecas, y Clásicas y Modernas impulsó lo que se conoce como bibliotecas en igualdad, que en estos momentos tenemos una red de 170 bibliotecas en igualdad entre bibliotecas universidad, municipales, en fin, y de diversos otros foros repartidas por toda España. Bueno, pues con estas expectativas ya voy a dar paso a Ana para que a su vez pues dé la palabra a quienes vais a leer hoy. Estoy muy agradecida, bueno, yo represento en estos momentos a Clásicas y Modernas. He querido venir aquí hoy, llevamos no solamente yo, sino todas las compañeras que ejercemos la representación de Clásicas y Modernas, llevamos una temporada que no paramos, pero Castellón para mí es un lugar muy querido porque estoy vinculada desde mucho tiempo
y además estoy muy contenta de ver que vamos creciendo. Me refiero que la presencia de Clásicas y Modernas está también aquí colaborando o en conjunción con todas las asociaciones de mujeres que hay en Castellón y que es muy importante, porque si algo tenemos aquí que reivindicar es el asociacionismo de mujeres para conseguir que los derechos de las mujeres sean cada vez más respetados y que sea realmente efectiva la igualdad y no solamente formal. Muchas gracias. Ya doy el paso. Pues de lo que ha dit Amparo vaig a recalcar i aniré dient-lo al llarg de la vesprada, que me pareix molt important aquest associacionisme per a que anem creixent, aquestes col·laboracions i aquestes reds, i espero que d'avui isque algo més que esta vesprada, que sé que hi ha gent molt valiosa així en esta sala. Comencem la vesprada en les paraules de Santa Teresa de Jesús per a donar-li honor a aquesta patrona del Dia de les Escriptores, no? I ho farem en Imma Alcalà, que és la comissària del Dia de les Escriptores de l'any passat, és companya i tindre-la ahí m'ha ajudat molt, no? Perquè jo sabia que si tenia algun dubte per organitzar això, ella estaria ajudant-me. Imma és psicòloga i mediadora i té formació en igualtat. Fa assessorament psicològic en educació per a fomentar i potenciar el rendiment escolar i també imparteix conferències i cursos i ara mateix ha tret un llibre, o no sé si és molt recent, sobre Maria Camporange, que me pareix que té que ser una meravella, el tinc ahí guardadet en la mesita per a llegir-lo, però nos va fer una xerrada meravellosa i estic desitjant llegir-lo. Així que res, benvinguda. Bé, moltes gràcies, Anna, per convidar-me a estar així. I vaig a començar per unes paraules del libro de la vida de Santa Teresa de Jesús. Me era gran deleite considerar ser mi alma un huerto, y al Señor que se paseaba en él, suplicábale aumentase el olor de las florecitas de virtudes que comenzaban a lo que parecía a querer salir y que fuese para su gloria y la sustentase. Pues yo no quería nada para mí y cortase las que quisiese, que ya sabía habían de salir mejores. El Día de los Escritores se celebra, como siempre, el dilluns, el 15 d'octubre, que és l'aniversari, com ha comentat Amparo. Segons relata la mateixa Teresa, els escrits destinats al seu confessor i reunits al llibre Vida de Santa Teresa de Jesús, des dels seus primers anys va mostrar una imaginació vehement i apassionada. Teresa de Jesús va morir la nit anterior, al 15 d'octubre del 1582, als braços d'Anna de Jesús, la seva deixeble i seguidora més fidel a 67 anys. És l'escriptora que millor representa l'explosió del moviment espiritual del seu temps i va ser també una grandíssima lectora, però va ser privada de molts dels textos de la seva educació, degut a l'índex de llibres prohibits, de 1559, que considerava molta d'aquella literatura devocionària i contemplativa escrita en llengua vulgar. Era una literatura pròpia d'esposes de fusters. L'expressió, usada respectivament, el frare Lluís de Granada, ens ensenya que les dones dels fusters del segle XVI llegien i probablement també escrivien les seves coses. I a força de molta paciència i esforç, nosaltres, filles i netes d'aquelles dones, recordem amb honor a les seves avantpassades, a les nostres avantpassades. Aquella figura excel·lent de la literatura mística espanyola és un model a seguir per a les dones de la cultura, ja que amb la voluntat inflexible i tot a la diplomàcia, Teresa d'Àvila va crear una petita comunitat de religioses amb què va fundar convents per tota Castella. Va fundar convents i els va omplir de llibres. Es més, com diu María de Maeztu, si hubiera vivido en nuestro mundo, hubiera fundado hospitales, escuelas y universidades. Santa Teresa sirvió de inspiración a aquellas mujeres y a las que hoy pretenden realizar una labor de cultura moderna, que, de acuerdo con las exigencias del momento, buscan y encuentran en la Santa de Ávila, en su vida y en sus libros, poesía y realidad, el numen inspirador de sus tareas. Des del segle XVI, ella i les dones que l'acompanyen van treballar per la cultura unides servint-nos de sempre.
jo puc acabar també ficant un poc en valor. Anna ha dit que ha sigut un recolzament per a ella, però crec que les dones realment són un recolzament per a nosaltres mateixes, no? I la nostra amistat és algo molt important i algo que sempre tenim que tindre amb molt de valor. Jo vull acabar amb unes paraules de Natàlia Zacares i citar-la, ja que estic ara així. Ella és la presidenta de Clàssiques i Modernes, però jo no puc, que la gran emissària no puc acabar això sense citar unes paraules d'ella que diu: por este motivo, Clásicas y Modernas, una de las 5 asociaciones estatales que colabora con el Ministerio de Cultura en el Observatorio de la Igualdad, que participa en proyectos dentro del marco de la promoción de la lectura y de las letras españolas, ha reivindicado como referente tanto su obra como su figura, que puede representarse con pluma en mano y entregada a la escritura. Muchas gracias. Moltes gràcies, Imma. Ai, ja tinc mal els papers. Algo fem malament, que ja tinc mal els papers. No, així està. Bueno, partim d'eixe renaixer del que nos parla de Santa Teresa de Jesús i com ja nos ha contat una miqueta Amparo, cada any este dia se dedica a un tema diferent i este any parlarem de la ruralitat i de la perifèria. Com ja hem estat parlant una miqueta d'això, ho acurto un poquet. Pense que encara que ja coneixem a moltes dones, encara no estan en aquests manuals d'estudis, nos costa molt ficar aquesta coeducació en les escoles des de ben pronte. A mi m'agradaria que poguérem fer events així més mixtes, però pense que encara és molt necessari que tinguem aquests espais, perquè, com veurem esta vesprada, hi ha moltes dones que van treballar, que van ser reconegudes, però que encara així s'han esborrat d'aquests espais i penso que això és molt necessari que ho recuperem. Però per a començar una miqueta en positiu, presentarem a una dona, una poeta que segur que sí que coneixeu perfectament, que és molt tendra i molt dura al mateix temps. Jo sempre penso en ella com piturra i és una poeta de la generació dels anys 50 i que se va donar molt a conèixer per els programes de la tele, com Un globo, 2 globos, 3 globos... No vaig a cantar, canté molt mal, no m'ha seguit ningú. Gloria Fuertes, que en la seva poesia Gloria Fuertes va defensar a les dones, el pacifisme i el medi ambient. Esta lectura està a càrrec de Lluïsa Lladó, que és una companya mallorquina i castellonera d'adopció. És escriptora i poeta excepcional, ha sigut finalista i guanyadora de molts premis literaris i té unes publicacions precioses, com per exemple La complejidad de Electra o El arca de Wisława, que també recupera aquesta escriptora, Wisława Szymborska, i també ha participat en antologies a nivell nacional i internacional. Però és que a més és multidisciplinar i té gust i talent per les arts plàstiques i ara és tècnica superior de disseny en arts plàstiques i de revestiments ceràmics i em fa molta il·lusió poder comptar en ella avui. Gràcies, Lluïsa. Moltes gràcies, bona tarda. I jo crec que no hi ha res més místic que la Gloria Fuertes. El río recién nacido. El poeta de ciudad se va al campo a respirar. Montado en su bicicleta, se va a la montaña el poeta. Mira un lirio. ¡Qué delirio! Huele a tomillo y a menta. Este aire puro alimenta. No se oye nada. ¡Silencio! Solo se oye el viento lento. El poeta canta y a los mosquitos se espantan. De pronto, una cosa mágica descubre. Chorrito de agua la montaña cubre, el río recién nacido, un hilo de agua entre las piedras. Míralo, no te lo pierdas. El agua recién nacida aún sabe a nieve. Es agua clara y fresca, el poeta se refresca. Agua en la piedra, es algo de belleza que nace. El saltamontes salta, la oveja pace.
El poeta volvió alegre a la ciudad, del ruido y del coche. Volvió de noche y dijo: ¿sabéis por qué me río? Porque he visto nacer un río. Muchísimas gracias. Moltes gràcies, Lisa. Vaig a passar així les fulles perquè jo he preparat per a totes amb molt de carinyo perquè teniu que llegir. Entonces està així preparat. Si voleu, passeu la vostra fulla, així la pròxima ho té. Però jo, com sou molt treballadores totes, que això no la ja ho sabia, pues l'heu de dir a la majoria imprès també. Bueno, continuarem en una altra dona que també la coneixereu segur, espere. A més, vull ser un poquet del dia per ella, no? Per el text que llegirem d'ella. És Maria Moliner, que va ser una bibliotecària i arxivera, filòloga i lexicògrafa espanyola, i va ser autora del Diccionario de Uso del Español, el diccionario de Maria Moliner, que tot el món coneix. El text el llegirà Rosario Robles Monforte, que és regidora de Cultura i Medi Ambient al meu poble adoptiu, Sant Joan de Moró, i a Moró hi ha una biblioteca molt bonica i que ha estat guardonada este any en el Premi Maria Moliner de 2024. Crec que ja és el tercer o el quart any que el guanyen, ja estan acostumbrades. Però quan vaig cridar a Rosario per a dir-li que volia convidar-la sola, li vaig dir: ja tengo un texto para ti, i me va dir: ai, sí, que guai, ¿cuál? Mándamelo. I li vaig enviar i me diu: justo hoy nos han dado el premio. Així que m'emociona de pensar-lo ara perquè supercasualitat. El mateix dia li vaig passar este text, no? Rosario Robles, a més d'enginyera industrial de professió i amant de les biblioteques i l'educació, que ella era assidua a la biblioteca d'ací de Rafa la Fena i després de la UGI. També té el cor un poquet entre dos llocs, com jo, que estic a meitat camí, i com Lluïsa també. I quan ve de Mosqueruela i ja allí treballa en la biblioteca del seu poble. Aleshores ha sigut una continuïtat d'aquest amor per els llibres i per la biblioteca que s'han vist recompensats, no? Gràcies, Rosario. Bueno, pues muchas gracias, Ana, por haber contado conmigo. Y nada, voy a leer el texto de Maria Moliner, que me enorgullece un montón. Pues por eso, porque hemos conseguido por 4 años el premio Maria Moliner en una biblioteca muy pequeña y esto ha venido por mucho trabajo y esto pues, es una gran recompensa también. No, amigos bibliotecarios, no. En vuestro pueblo la gente no es más cerril que en otros pueblos de España, ni que en otros pueblos del mundo. Probad a hablarles de cultura y veréis cómo sus ojos se abren y sus cabezas se mueven en un gesto de asentimiento y como invariablemente responden: eso es lo que nos hace falta, cultura. Ellos presienten en efecto que es cultura lo que necesitan, que sin ella no hay posibilidad de liberación efectiva, que solo ella ha de dotarles de impulso suficiente para incorporarse a la marcha fatal del progreso humano sin riesgo de ser revolcados. Sienten también que la cultura que a ellos les está negada es un privilegio más que se confiere a ciertas gentes, sin ninguna superioridad intrínseca sobre ellos, a veces con un valor moral nulo, una superioridad efectiva en estimación de la sociedad, en posición económica, etc. Y se revuelven contra esto que vagamente comprenden pidiendo cultura, cultura. Muchas gracias. Estic un poquet emocionada ara. Se m'han passat els nervis i estic emocionada. Bueno, seguim al món rural i ara ho farem de la veu d'una periodista, de 2 periodistes, ara veureu. Carmen de Burgos ens conta un poquet de la seva vida en el pròxim text. És un autorretrate que va fer per enviar-lo com a carta. Carmen gastava diversos pseudònims i va ser molt coneguda com a Colombine. Va ser periodista, escriptora i traductora espanyola i també docent i activista dels drets de la dona. Analitzava assumptes com la dona i el sufragi o problemàtiques socials de l'època.
Va pertànyer a la generació del 98 i a l'edat de plata i se la considera la primera periodista professional a Espanya i en llengua castellana. I també va ser la viatgera, va ser considerada la primera corresponsal de guerra. Nos durà avui a Carmen de Burgos Sara Cano, que també és periodista, és una periodista cultural d'ací de Castelló, graduada per la Universitat Jaume I. Ella es dedica a temes principalment d'una sensibilitat local i sempre està molt implicada per conèixer a fons els temes dels que parla. No? De fet, jo he estat molt en contacte amb ella, sobretot per la feina. Actualment està escrivint per a Castelló en Plaza, Cultur Plaza, No me pierdo ni una, i també col·labora en Apunt. Gràcies per dur-nos a Colombina. Es posible. Bueno, pues vamos a ello. Me crié en un lindo valle andaluz, oculto en las últimas estribaciones en la cordillera de Sierra Nevada, a la orilla del mar, frente a la costa africana. En esa tierra mora, en mi inolvidable rodalquilar, se formó libremente mi espíritu y se desarrolló mi cuerpo. Nadie me habló de Dios ni de leyes, y yo me hice mis leyes y me pasé de Dios. Allí sentí la adoración del panteísmo, el ansia ruda de los efectos nobles, la repugnancia a la mentira y los convencionalismos. Pasé la adolescencia como hija de la naturaleza, soñando con un libro en la mano a la orilla del mar o cruzando a galope las montañas. La verdad de los campos sin fronteras, sinceros, frente al asfixiante doble de la ciudad, el mordisco de las pequeñas o grandes intrigas y traiciones, pequeñas sufridas en sus carnes. Y yo, que creí buena a la humanidad toda, vi sus pequeñeces, sus miserias, y sentí el dolor de los pesares ajenos, y lloré con los oprimidos, y envidié los mundos donde no habitan los hombres. Gracias. Està perfecte. Maria de la O Lejárraga ens parla també dels seus orígens, de la seva terra. Va ser una escriptora i activista feminista. També va ser mestra. I si bé ella va començar la seva carrera en el seu nom, va començar a gastar, a publicar els seus llibres en un pseudònim, en el nom del seu espòs. Tenia així apuntat el nom, però vaig a faltar més. Bueno, aquesta intel·lectual ha sigut recuperada en els últims anys per la literatura espanyola gràcies als seus escrits i molts d'ells són assajos epistolars i tractats feministes. I a mi me sona haver llegit en algun lloc que La dama i el vagabundo se va inspirar en un text d'ella, que li el van robar, veritat? Me confirmen que sí. Res. Maria advoca pel divorci com a solució a la infidelitat. També em faig important dir-ho. I bueno, que va treballar molt, va recórrer nombrosos pobles d'Espanya impartint xerrades i conferències i ella insistia molt en el que estem parlant esta vesprada, en aquesta solidaritat femenina com a agent promotor de llibertats. I nos durà a Maria de la O, Sara Lloret Porcar. Sara és artista plàstica, pintora i actriu, és escriptora i també assessora cultural, té una muntona de premis nacionals i internacionals, també ha tingut que reduir el currículum i ha realitzat moltes exposicions. També se dedica a la docència, però en quant a la vessant teatral, treballa en la companyia Tragapinyols, el nucli on treballa i desenvolupa els seus personatges, i podeu veure-la el pròxim 1 de novembre. Estan representant Don Juan Tenorio al teatre principal i ella representarà a Doña Inés. Així que podeu veure-la en directe ara i el pròxim dia. Una mujer por los caminos de España. Yo también he nacido en un dulce valle. A mi cuna también le dieron sombra altas montañas, monasterio insigne, santuario famoso. Mas apenas hube empezado a sentir el latido de mi tierra en mi sangre, mis gentes emigraron a Madrid, a la corte, a la capital
Y la capital, la palabra lo dice, no es corazón, sino cerebro. Y el cerebro piensa, pero no ama. Madrid no es patria. París no es patria. Londres no es patria. Buenos Aires no es patria. Son nidos de migrantes de todos los rincones de la patria que en la capital vienen a buscarse la vida, a luchar por su vida, acaso a gozar de la vida, pero que en un rincón dejaron su alma. Yo pienso, tal vez por ello yo no soy apasionada patriota. ¿Acaso por ello he pasado gran parte de la vida peregrinando por el mundo, plantando la tienda aquí, allá, sin sentirme extranjera en alguna parte? Eso os lo digo, es cierto, pero sin que me duela el corazón, con ninguna suavísima nostalgia. Él me ha contado que al llegar a Madrid por vez primera, clamaba todas las mañanas ¡que me traigan mi huerta! ¡Mi querida huerta riojana! Nunca la he vuelto a ver. He vivido infancia, adolescencia, juventud, madurez, en ciudadanos, pisos alquilados. No recuerdo solar. No tengo patria chica. Y sospecho, ¿acaso quien no tiene amor de patria chica no tiene patria? Moltes gràcies. Passem a la següent escriptora, que és Dolores Medio. Dolores Medio va estudiar magisteri i periodisme. És asturiana i sol englobar dins de la generació del 36. És una de les màximes representants de la literatura social a Espanya, així com de l'estètica social realista. Va ser molt aclamada en els anys 50 i 60. Com dia abans, ja mentre exercia, ja va rebre diversos premis literaris, però jo no la coneixia. Això ens ensenya aquesta realitat, que inclús quan ho hem aconseguit van esborrant-se. Per tant, hem d'estar així en events com estos. A Dolores Medio li donarà veu Nuri Conde Conde. Nuri ve de Bogotà, és una altra companya aixina entre dos terres i ens ofereix avui una obertura a diferents accents. És llicenciada en Psicologia, Pedagogia i ha estudiat el màster d'Estudis de la Pau en la UTSI i ara està encara cursant un altre doctorat. I és experta en el tema que ens toca avui, que és el de la ruralitat. De fet, ens vam conèixer en aquest àmbit perquè està centrada en el tema de l'emprenedoria femenina en l'àmbit rural als municipis de Castelló. Nos vam conèixer per això y enseguida en contacte. Está un poquito más adelante tu texto, porque no han pasado el texto las que venían. Bueno, pues en esta realitat de que va generar i està generant aquest projecte de l'emprenedoria local fa possible això que parlàvem abans, que nos unim les dones, que nos unim, que treballem juntes i que ens donem suport. Gràcies. Bueno, pues yo quiero agradecer a... Això está muy tinto desordenado. Quiero agradecer a Ana, pues que la vida me la presentó, cuando la entrevisté y el tema que siempre nos ha tocado a las dos es el tema de la sororidad y quizá
el tiempo nos dará tiempo durante muchos años para poder consolidar este espacio, y yo la participación que tengo hoy en Castellón, que lo adoro, cuando me recibieron aquí, algún día contaré toda la historia, pero quiero agradecer esta oportunidad a Ana y a ustedes por escucharme. Vamos a ver qué tal. Entonces, escribe Nosotros los Rivero. ¿Que te lo pide el cuerpo? Jesús, dulce Jesús, ¿qué lenguaje es ese, niña? Lo que el cuerpo te está pidiendo son unos azotes que te vas a llevar por desobediente. Si no quieres hacer encaje, repasa las calcetines. Trae el cesto de la ropa y siéntate aquí a mi lado. Pero coser calcetines tampoco agradaba a Elena. Ni coser calcetines, ni hacer encaje, ni repasar la ropa, ni hacer vainica. Todo lo que la obligase a estar quieta, a fijar la atención, le excitaba los nervios, levantando un revuelo en sus mariposas negras. Aquella tarde, pensando que su padre no podía ya defenderla, trató de entrar en razón y obedecer a la madre. Durante algunos segundos lucharon su buen deseo y su rebeldía. Mamá tiene razón, se decía. Si el encaje no me agrada, debo coser calcetines. Ya tengo 9 años, ya soy una señorita. Pero las mariposas negras eran más fuertes que su voluntad. Como locas se pusieron a revolotear alrededor de su cabeza, zumbándole en los oídos y aturdiéndola con sus violentos aletazos. Y Lena, vencida, se entregó a ellas. Muchas gràcies, Nuri. Ara seguirem en un text d'Ursula K. Le Guin. És una autora estadounidenca coneguda sobretot per les seves ficcions, per la ficció especulativa, i en especial per unes obres fantàstiques que estan ambientades en el món de Terramar. També té una sèrie molt coneguda que es diu Ecumen, però jo la conec més per els assajos, que m'encanten, els seus contes curts i assajos. La seva carrera literària va durar al voltant de 60 anys. Té més de 20 novel·les i més de 100 relats curts, que també escriu poesia i assaig. Jo m'agradaria saber com s'organitza el temps, perquè és admirable. L'antropologia cultural, el taoisme, l'anarquisme i el feminisme són part dels seus textos, i sempre treballa en personatges molt interessants. Va subvertir clitxés típics i va portar a protagonistes de pell fosca als seus textos, dones protagonistes en els seus escrits, i tractar de temes socials i polítics com el gènere, la sexualitat i la majoria d'edat, que també li va donar molta importància en la seva obra. I la que ens porta avui el seu text a la vida és Pepa Senet, que nos conta un poquet sobre la seva visió sobre l'escriptura. Ho fa en un text que no es centra en lo rural, és que hi ha una coseta al saeta, mireu-lo de veres, perquè jo m'he proposat també moltes vegades. El text que nos du no està centrat, estarà més cap avant, Pepa. Cap així o cap allà? Cap allà. Així? Sí. Això sí que estan ordenats, els meus estan un poc desordenats, però això estan més bé. No nos parla de lo rural, però nos parla d'eixa perifèria. Aleshores també m'ha paregut oportú portar-lo, no? Pepa és professora de dret a la universitat, especialitzada en dret de les cooperatives i empreses de l'economia social, dret de la propietat intel·lectual i en aplicació de perspectives de gènere al dret. Ha sigut directora del màster d'Igualtat i Gènere a l'àmbit públic i és vicepresidenta de la Fundació Isonomia. Agraeix molt a Pepa, que és la que m'ha fet de pont per a poder contactar en Isonomia, que són qui ens han ajudat a gestionar aquest espai. Gràcies, Pepa, te deixo parlar. Que conste que jo no sabia que un dels requisits era que foren noves de parla hispana. Per això, quan me van proposar Ana, qui te pareix que estaria bé llegir? Jo dic, pues la meva autora preferida és Úrsula. Yo me lo he saltado un poco también, eso. Pero Úrsula
Úrsula Levin, que bueno, que si no me veo dentro. Úrsula Levin, la coneixeu la majoria, és una meravellosa autora de literatura fantàstica i de ciència-ficció. Aprofita les seues novel·les per a construir mons alternatius en els que passen coses molt interessants. No vos vaig a llegir, en principi, bueno, només un trosset, si me deixa, com he vist que les demés han allargat més. Se dice. Us vaig a llegir un text... Sistema en família. Hasta que vingui Laura Tiranos. Sí, no, és molt curt. Un text que ella introdueix fa una introducció als llibres de Terramar, que és una de les seues sagues més conegudes. Primer era una trilogia i després va escriure més. I fa poc, en febrer de 2016, se va fer una edició de tot junt, mentre ella fa una introducció. I en aquesta introducció fa una reflexió que m'ha semblat especialment adequada per avui. I després, si el temps no lo impide, llegiré un xicotet paràgraf del final d'una de les seues novel·les, que és Planeta d'Exili. En la introducció a los libros de Terramar diu: tenía 42 años en 1972 y en 1990 tenía 60. Durante esos años, la forma de entender la sociedad que nos vemos en la obligación de llamar feminismo había crecido y florecido. Al mismo tiempo, una sensación cada vez mayor de que algo que me faltaba en mi propia escritura, algo que no podía identificar, había comenzado a paralizar mi capacidad para contar historias. Sin las escritoras y pensadoras feministas de los años 60 y 80, no sé si alguna vez podría haber identificado esta ausencia como la ausencia de mujeres en el centro del relato. ¿Por qué yo, una mujer, escribía casi por completo sobre lo que hacían los hombres? Porque era una lectora que leía, amaba y aprendía de los libros que mi cultura me proporcionaba y trataban casi enteramente sobre lo que hacían los hombres. Las mujeres en esos libros aparecían en relación a los hombres, sin tener esencialmente una existencia propia. Bueno, eso era cierto. Es que no había leído a Jane Austen, Emily Bronte, Charlotte Bronte, Elizabeth Gaskell, George Eliot, Virginia Woolf, otras voces silenciadas durante mucho tiempo de mujeres que escribían sobre mujeres y hombres se estaban volviendo a imprimir, estaban volviendo a la vida. Y mis escritoras contemporáneas me mostraban el camino. Ya era hora de que aprendiera a escribir sobre y desde mi propio cuerpo, mi propio género, con mi propia voz. Això és el que diu en la introducció als llibres de Terramar i després només resistís que llegir-vos els últims paràgrafs d'una altra novel·la curta però molt xula que se diu Planeta d'Exilio. Y diu: Agathe permaneció de pie junto a Rollery frente al fuego que ya se extinguía, en aquel alto fuerte cercado por el mar. Y a él le pareció que la muerte del anciano y la victoria del joven eran la misma cosa. Ni la pena ni el orgullo suponían tanto para ellos como el gozo que temblaba en el viento frío entre el cielo y el mar, brillante y breve como el fuego. Este era su fuerte, su ciudad, su mundo. Este era su pueblo. Él no era un exiliado aquí. Vamos, le dijo a Romery mientras el fuego se apagaba. Vamos, vayamos a casa. Moltes gràcies. Vols passar? Mira, i ara que fem un paronet, pots tornar-li a donar, que estic segura que als 20 minuts se pare, a la càmera, per favor. Gràcies. Després te convidaré a una cervesa pel camarògrafo. Bueno, d'allà d'on venim ja està ple de referentes que nos obren camí, però hem de continuar ahí recordant-les per a quan s'acaben poder recordar-les altra volta. Perquè, com diu Simone de Beauvoir, hem d'estar sempre alerta perquè serà prou qualsevol crisi econòmica, política o religiosa per a que els drets de les dones siguin el primer que es qüestione, no? Recordar aquestes dones com estem fent avui i recordant a aquestes altres que estan en espais domèstics, familiars, rurals, que són les que de veres ajuden al desenvolupament, no? A lo que és necessari, pense que és molt important, perquè també donar importància i valor a aquests espais domèstics i de cures
és el que fa que vagi canviant el món, canviant els espais de poder, no? Seguim en un text que parla d'aquestes arrels de les que venim i d'aquests exemples als que podem mirar en un text de Clementina Arderiu. Clementina és una poeta catalana que sol parlar-nos de la vida quotidiana als seus poemes. La seva poesia, inicialment inscrita al moviment noucentista, el va superar, incorporant als seus projectes elements de la tradició catalana culta i popular. Gastava el simbolisme més d'avantguàrdia. Li donarà veu al poema d'Arderiu Susana Lliberós, que Susana Lliberós i Cubero és periodista, presentadora, reportera i una grandíssima poeta de la nostra terra. Tenim una sala plena de dones molt top, ja us ho havia dit, però us ho recorde perquè ho sapigueu, ara pareixeu que pugueu fer res. És sòcia fundadora de l'Associació del Pont Cooperativa de Lletres i compta amb publicacions com Eròtiques i despentinades, El Crit, El llibre dels espirits, etc. També ha guanyat nombrosos premis i com jo sé que té un gran amor per la cultura i la llengua de la nostra terreta, li vaig proposar un poema que pensava que li agradaria, que parla de la força d'aquestes antecessores que ens precedeixen. Bona vesprada, disculpeu, però tinc una veu de carajillera i l'únic que m'he pres és gengibre, mel i llimona. Però bueno, a l'octubre i a la tardor és el que acostuma a passar. Agrair-li a Anna, sobretot, i a tots els que esteu així, totes majoritàriament, i encara que no sou pocs tots, vos incloc com a totes, perquè crec que Sina també guanya. Perquè efectivament totes aquestes dones que hem estat escoltant a través d'altres dones que avui estem així són dones fortes, van ser dones fortes en el fet, només pel fet d'escriure quan elles van escriure fa dècades, que no és com escriure ara, al segle passat, això era ja un acte de rebel·lia, ja era un acte fort de feminisme i el fet de recuperar-les no fa més que constatar que la memòria les torna al present, no? I tot el que hem sentit fins ara ho podem palesar i utilitzar en el dia d'avui. El poema de Caterina Albert, Clementina Arderiu, es diu L'humil heroisme i diu així: dones, anem, que ara ve el dia, traguem domassos a orejar, tot ve dient que ara jacia l'hora que el cor poruc sojar. Siguem encar la dona forta, la que tot fent l'endreçament va vigilant per si la porta cedia al pas d'estranya gent. Totes tenim memòria clara. L'àvia ho contava en nits d'estiu, d'alguna feta de suara on alguna àvia nostra viu. Una nit hi hagué en la meva branca, que fou heroica amb gest d'humil. Tingué un missatge dins sa tanca. Ai, si l'hagués l'enemic vil. I estant en guerra ben encesa, presa la vila i el portal, passava amb tota gentilesa amb el missatge al davantal. I al vell damunt guarnit havia una minestra pel marit. On va la flora de minyonia? A dur el dinar, si vau servir. Que cascuna membri ara de sa nissaga la millor. Ningú de forces si s'avara. Per què i de què tindríem por? Tant d'esperar ens ha fet meselles, ja no tenim rancúnia al cor. De vegades conto coses velles, totes l'espurna que no mor. Al fons de tot tenim sarvada, com una llum i candent. Cal només una rufacada per començar un abrandament. Moltes gràcies, Susana. Seguim membrant la nissaga en un text que recorda a una mare. És un text de Francisca Aguirre. Francisca va néixer en el si d'una família d'artistes i es va formar de forma autodidacta.
Va aprendre dels seus pares en la infància i llegint molt en la seva adolescència. Son pare va ser el pintor Lorenzo Aguirre, que va ser assassinat a la dictadura. Era casada també amb un poeta, Félix Grande, i va ser mare d'una altra escriptora, Guadalupe Grant. I va ser també filla d'una dona valenta i inspiradora, sobre la qual fa este poema que parlarem ara. Té molts premis en el seu haver, entre ells el Nacional de Poesia de 2011 i un Premi Nacional de les Lletres Espanyoles en 2018, un any antes de la seva mort, a més de ser filla predilecta d'Alacant. Per la seva data de naixement s'englobaria dins de la generació dels 50, però per diversos motius no se la sol englobar ahir, però ella està tranquil·la en això i diu que l'important és l'art, no? Al marge de corrents i altres coses, l'important és el seu pensament i la seva veu poètica. Per a presentar-la ve Amanda Aguilella, que nos diu Francisca i que és moltes coses. Entre elles és mare, creativa i de poble. És de poble de Xilxes. És llicenciada en Arts Escèniques per l'Escola Superior d'Arts Escèniques de València i té un màster en Pedagogia. Dirigeix la seva pròpia companyia de teatre, escriu i actua. Ella no m'ho havia dit, però també canta, que jo lo sé. No us podeu perdre tampoc les actuacions que ella fa. Segur que tenen moltes dates, ara després ho veieu. És creadora de titelles i també imparteix classes de teatre en diverses escoles municipals a Castelló. Benvinguda. A més, ha vingut en tota la família. Hola, bona vesprada. Bueno, com totes, moltes gràcies per haver pensat en mi. No haver pensat mai que algú pensara en mi, en algo referent a l'escriptura, encara que escriga. Que humils que som, no? L'humil heroisme que acaba de presentar Susana. Sí, però és una cosa estranya, però dona la sensació de que la gent del teatre no li donem importància a la part escrita perquè sempre pensem en ella com algo que es de posar en escena, ¿no? Y entonces, al final, esa part queda un poc desdibuixada. I bueno, quan me va cridar Anna me va fer molta il·lusió. Tenia ganes de veure-la i no sabia què fer. I bé, a part això de crear res i que les dones canviem estos patrons habituals i convertim el patró de la unitat, me pareix superinteressant i bueno, molt encantada de conèixer a aquest espai, a aquesta associació. I bueno, he triat este text de Paca Aguirre sobretot perquè jo no la coneixia, vaig fer una obra de teatre i em vaig sentir superignorant perquè delata un poquet aquesta falta de coneixement dels artistes, de les artistes, de les creadores, escritores, dona igual a on mires, és que és sempre igual. I de repente algú te presenta algo i dius, i esta dona ja s'ha mort? Ah, ja s'ha mort? Espera, però com no l'he coneguda? Com no, ningú m'ha parlat d'ella? Com pot tindre tres premis? I aleshores em vaig sentir fatal, perquè vaig dir, bueno, pues hagués pogut descobrir-ho tu, Amanda, també, no? I bueno, he triat que és el último mohicano, del llibre de los 300 escalones. Y digo así, no tuve nada, y sin embargo, de algún modo, comprendo que lo tuve todo. No teníamos nada, salvo el miedo, el dolor, el estupor que produce la muerte. Cuando mataron a mi padre, nos quedamos en esa zona de vacío que va de la vida a la muerte, dentro de esa burbuja última que lanzan los ahogados, como si todo el aire del mundo se hubiese agotado de pronto. Ahí nos quedamos, como peces en una pecera sin agua, como los atónitos visitantes de un planeta vacío. Nada teníamos, aunque también es cierto que ya nada queríamos. Recuerdo bien que a mi hermana Susi y a mí nos dieron la noticia en el cuarto de aseo de aquel colegio para hijas de presos políticos. Había un espejo enorme y yo vi la palabra muerte crecer dentro de aquel espejo hasta salir de él y alojarse en los ojos de mi hermana como un vapor letal y persistente. Nada ha logrado hacerme olvidar aquellos ojos, salvo algunas horas de amor en que Félix y yo éramos dos huérfanos y el rostro milagroso de mi hija. Y nada más tuvimos durante mucho tiempo. Pero mamá tuvo menos que nadie. Mamá quedó como un espejo sin azogue. Lo perdió todo.
salvó un hilo delgado que la unía a nosotras. Y por aquel inconcebible puente, como tres hormiguitas, íbamos y veníamos a su estatua de vidrio, restituyéndole el azogue. Volvió a nosotras desde el país del hielo y volvió tan absolutamente que gracias a ella, nosotras, que nada teníamos, lo tuvimos todo. Mamá fue nuestra espasa, nuestro guerrero del antifaz, el país de las hadas, la abundancia dentro de la miseria, nuestro mejor amigo, nuestro escudo contra los moros, la enamorada de las bellas artes, la que hizo posible que papá no muriera, la que lo fue resucitando en cada uno de sus cuadros. Mamá fue quien nos dijo que mi padre admiraba a los griegos, que adoraba los libros, que no podía vivir sin la música y que fue amigo de Unamuno. Cierto que no tuvimos nada, que muchas veces nos faltaba todo, pero aunque algunos días no comimos, tuvimos una radio para oír a Beethoven. Y un día de Reyes de 1944, mamá y los tíos fueron al rastro. Nos compraron 3 libros: La Cuesta Encantada, Nómadas del Norte y El Último Mohicano. Dios sabe cuántas veces habré leído esos libros. Mamá nos trajo El Último Mohicano y de la mano de este indio solitario entramos en el mundo de lo maravilloso y lo tuvimos todo para siempre. Y ya nadie podrá quitarnos. Moltes gràcies. Seguim amb Maria Benito Cunyat. És una poeta espanyola que va escriure novel·la i poesia i va publicar la seva obra tant en castellà com en valencià. En 1992 va rebre el Premi de les Lletres de la Comunitat Valenciana i en el 2003 el Premi de la Crítica en català. La seva trajectòria, amb una vintena de publicacions pròpies i participacions en antologies, així com nombrosos premis i reconeixements, la situa entre les principals figures, junt amb Vicent Andrés Estellés, Carmelina Sánchez Cutillas o Joan Fuster, de la denominada generació poètica valenciana dels 50. Benito ens l'apropa avui Carme Pinyana. Carme és editora, l'editora de la Universitat Jaume I, ha comissariat diversos projectes expositius i divulgatius de la literatura, la cultura i el feminisme i estic molt contenta perquè he pogut participar en alguns d'ells. Estic molt contenta també de que ara ella pugui participar en un dels meus. I res, principalment aquests projectes han estat gestionats per ADONAT, que és l'Associació de Dones Nacionalistes Terra de Castelló, i aquesta associació treballa per la promoció de la dona i del saber femení, per la cultura i la llengua pròpia del País Valencià i per la integració en tots els àmbits socials i polítics. Així que sols en este bagatge teníem que tindre-la avui, esta vesprada, sí. Gràcies. També era més llarg el seu currículum, de totes en veritat, però... Bueno, la veritat és que parlar al final, ho diríem, o ja ha avançat l'acte, tinc molta sort que ho han dit totes. Moltes gràcies, és una oportunitat molt bona, és un honor conèixer a tanta gent que no coneixia i que realment és útil per a fer xarxa. Jo parlaré de Maria Benito. Maria Benito va morir el 2011. Com ha comentat Anna, era una persona important, escrivia, i en canvi ara tu vas a una llibreria i no trobaràs a ningú. L'any 92 va rebre el Premi de l'Associació de Crítics Literaris. Maria García Lliberós comentava, parlant de l'homenatjada, l'ofici d'escriure és la raó principal de la seva vida. El seu esforç llarg i silenci s'ha vist darrerament reconegut. Es trenca així un monopoli masculí que s'havia mostrat fins ara molt resistent a filtracions de noves influències. Així i tot, acostar-se avui a l'obra de Maria Benito no és fàcil. Potser caldrà cercar en aquest fet, i no pas en la ingratitud que orna els valencians, l'explicació de per què Maria Benito ha conviscut al llarg dels anys amb una societat que l'ha mantinguda envoltada d'un silenci disciplet. El poema que ha triat Anna, i que a mi m'ha paregut molt encertat, és d'un llibre que se diu Després de soterrada la tendresa,
i diu així: jo vinc d'un temps perdut, soc mare i filla, de l'ombra omnipresent, amb fil d'aram tanque la intimitat que em fa una illa, ella el poder del plom, la por, la fam. Temps del fred mossegant-li al foc la cua, temps d'arbres primitius i agres, del monstre vegetal, pell del món en l'aigua nua, blau tremolor ferit de fum pel sostre. Mare i filla, besàvia de la terra, i encara amb por de nàixer i vençuda pel dinosaure groc de la desferra, o per sempre, mai pel temps perdut, perduda. Gràcies. Moltes gràcies. Sí, ja estem arribant al final i me fa un poc de peneta. Estava supernerviosa al principi, però ara no vull que s'acabe. Escoltarem ara a Carmelina Sánchez Cutillas Martínez. Sánchez Cutillas va néixer a Madrid i va escriure en valencià i en castellà. És una de les figures que també estan dins d'esta generació dels 50 o de la postguerra i va estudiar filosofia i treballar com a periodista i historiadora. I com diuen les Guerrilla Girls, és un avantatge ser dona i artista, perquè entre altres avantatges no tens que preocupar-te per el reconeixement, per ser famosa, perquè normalment la fama t'arriba tard, no? Va ser reconeguda valenciana de l'any en 2008, va tindre un premi a l'Acadèmia Valenciana de la Llengua en 2020 i aquest corrent és la que anem veient també en moltes dones artistes, no? Ens presenta esta gran escriptora Ali Brancal, que és companya, a més de mi, de l'Associació del Liceu de Dones de Castelló, que és una associació de dones feministes que treballa per la igualtat, combatint la discriminació per sexe i la violència masclista. I Ali és pedagoga i agent d'igualtat. Ha sigut regidora de l'Ajuntament de Castelló i ara treballa com a docent en promoció d'igualtat i docència de la formació. Ha impartit formació en igualtat i ha elaborat plans d'igualtat i informes d'impacte de gènere per a ajuntaments i en aquests temps és imprescindible que fem aquests seguiments perquè s'està tergiversant tot un poquet i és precís que tinguem gent formada i informada dins, no? Res. Moltes gràcies, Ali. Tinc més coses apuntades, però m'he perdut. Seria la nostra rebel·lió. Torcar la pols sembla monòton i el drap amunt i avall és groc com tot el cansament que ens besa. Torcar la pols, diuen algunes, és esborrar el pas del temps, que cau sobre totes les coses i s'esmicola a poc a poc. Torcar la pols cada matí és el silici que portem sobre la carn i ens dol vivíssim i molt aspre. I jo, per consolar-me, només per consolar-me, pensé que també podria ser el fermotiv de la nostra rebel·lió. Moltes gràcies, Ali. Bueno, ja deia Agatha Christie que fregar els plats contínuament te torna un poc aixina en idees loques i ganes de... Però a voltes també és desesperant, no? Pot dur per un costat o per un altre. I per això nos volem lliures d'aquestes tasques que són com obligatòries, però que les deixen ahí sutilment com si foren elegides, no? Per estar sanes necessitem tindre consciència de totes aquestes realitats per a poder cuidar-nos i viure millor en esta societat i també per a donar-li el valor que de veres tenen aquestes tasques perquè no se'ls el donen, no? Seguim ja per a anar tancant en una dona que sap d'eixa calma, d'eixes cures i ho fa coneixent la importància d'eixa llibertat. Bueno, en dos dones, tant l'escriptora com la lectora. Mary Oliver és una poeta estatunidenca, guanyadora del Premi Pulitzer de poesia, entre altres grans premis, i ens portarà a esta autora Penny Pareja, que és una gran amiga
I ens porta esta obra de Mary Oliver, que ella en el seu treball contempla sempre un to de cant i una celebració de la naturalesa. La meva amiga Miss Penny és una altra gran dona amb qui ens ensenyem la importància de la llibertat i de la pròpia essència. Treballem cada dia en aquesta sensibilitat en ment, és important i és una cosa que compartim. És una gran amant de la literatura gòtica i clàssica, és una inconformista i sempre està lluitant contra els estereotips. És llicenciada en filologia anglesa, cum laude, i jo sempre la veig treballant, estudiant per créixer, per millorar, i sempre està compartint aquestes ensenyances que també rep. I això la fa una excel·lent docent, tant per a la infància com per als que ensenyen a ensenyar. Gràcies. Bueno, yo no voy a decir gracias otra vez. Pero ya está, Pero que me voy a queda. emocionar. Sobre todo yo tengo la suerte de conocer a Ana y es más suerte aún el poder haber venido hoy. No me creo merecedora de haber venido, pero aquí estoy. Creu-te-ho. Por mi defecto profesional voy a leer el poema en inglés porque no me gustan las traducciones, pero solo puedo decir que Wild Geese expresa realmente lo que debemos hacer para vivir una buena vida, no para vivir la vida, sino para vivir una buena vida. La poeta usa como imagen una bandada de gansos que son salvajes, que van a donde quieren y que hablan de lo que tú quieres hacer y de lo que no tienes que hacer. En relación a esto, a veces por las responsabilidades que tenemos a diario nos perdemos en vivir y el ser nosotras, nosotros, ser únicos, ser irrepetibles, dejar nuestro legado. Y nos damos cuenta, no nos damos cuenta de que la vida es uno de esos regalos que tiene un fin. Para muchos es un miedo el pensar en el final de la existencia, pero muchas veces pensar en el final de la existencia propia o de alguien a quien hemos querido también nos da una perspectiva sobre lo que realmente debe de importar. Se nos olvida por el estrés del día a día, pero tenemos que pensar que el vivir es ahora. Os voy a dejar con una pregunta antes de leer el poema, que es de otro de los poemas de Mary Oliver, que es, la frase es, dime, ¿qué piensas hacer con tu única, salvaje y preciosa vida? Os dejo con esa pregunta y leo el poema. Wild geese, you do not have to be good. You do not have to walk on your knees for 100 miles through the desert, repenting. You only have to let the soft animal of your body love what it loves. Tell me about your despair, yours, and I will tell you mine. Meanwhile, the world goes on. Meanwhile, the sun and the clear pebbles of the rain are moving across the landscapes, over the prairies and the deep trees, the mountains and the rivers. Meanwhile, the wild geese, high in the clean blue air, are heading home again. Whoever you are, no matter how lonely, the world offers itself to your imagination, calls you like the wild geese, harsh and exciting, over and over, announcing your place in the family of things. Moltes gràcies. Arribem ara i estem arribant al final. I voler-nos lliures i mirar la natura ens fa veure aquesta perifèria que ens ocupa avui, no? Contemplar la realitat, analitzar-la, ens ajuda a veure que no som el centre, a empatitzar en la vida i no sols en la nostra. Per això el següent text tracta d'aquests temes, de la cura, de la consciència en els éssers en els que compartim espai, i d'això ens parla a la seva història Solitud, Caterina Albert. I per aquesta mirada que ens ofereix Caterina, la millor que podia elegir és a la meva amiga Laura.
Caterina va escriure contes, poesia i teatre i també es va dedicar al cinema, a l'esport, a la pintura i a la dansa. Es va formar principalment a casa de forma autodidacta i per això va rebre una forta influència intel·lectual de la seva àvia materna, Caterina Farrés i Sureda, i de la seva mare. Segons reconeix Albert en una carta, no va cursar cap tipus d'estudi reglat perquè era la més gran dels seus germans. Va gastar el seu pseudònim Víctor Català. La pròxima lectora, Laura Góngora Ramos, és un amor que sempre està ahí per a les amigues i això és el primer que puc dir. És un gran exemple, l'admirem moltíssim. És infermera i ha sigut profe de salut i gènere a la UGI. També una tasca molt necessària perquè això hauria d'estar integrat per natura dins de la salut, però no, és precís i necessari que fem este apunt perquè si no, no es contempla la salut específica nostra, no? I ara Laura, a més, està especialitzant en cures a malalts crítics i per si fora poc, com sempre s'ha interessat per les arts, ara també està estudiant Història de l'Art. Gràcies, Laura. Gràcies a totes per aguantar fins ara i gràcies a tu perquè, tia, estic flipant de les dones talentosíssimes que haig de pensar que puc estar a l'altura. Pues perquè ho estàs. Molt bé, coret. Vale, començarem. Bueno, us convidé a que llegiqueu. Jo no l'he llegit, però he estat cotillejant sobre... Perquè la nit aquella, que és el fragment que jo vaig a llegir, bueno, vaig a llegir una part d'aquest fragment. La solitud té pinta de ser una novel·la o un relat d'estos que deixen descoratjat del tot. Crec que la Mila és un personatge del que te'n recordaràs tota la vida i espero que ho gaudiu. La porta del pati, oberta encara de bat a bat, la xuclava. Sortia fora. El firmament semblava deixar-se anar ràpidament de tot son volt a l'entorn d'ella. Estava meravellosament estrellat i els estels tenien una lluïssor tan extraordinària que tot l'espai s'hauria dit que tremolava d'una inefable temolor lumínica. La Mila, de dret i sense camisa, anà a seure's en un regatell apartat de la solana. Ella, tan poruga sempre, havia perdut repentinament la por, que podia passar-li més gros de lo que ja li havia passat. Amb les cames estretes i el colze sobre el genoll, s'abrigava en mocador la ferida, tot sostenint-se el cap. Al davant seu, el roquís gros semblava un tros de cel més fosc i sense estrelles. I més avall, grans masses de formes vagues nedaven en una penombra bruna, plena de misteri. D'aquella penombra semblava brollar suaument, com les aromes del pebeter, aquell profund silenci, ple d'harmonies inoïbles que ho invadia tot arreu. La Mila s'hi trobava voltada d'aquell gran silenci. Coneixia que aleshores qualsevol soroll li hauria fet mal, un dolor quasi físic. I sentir grat al gri perfidiós per haver embudit. Tal vegada ella l'hauria esclafat a l'eixir de casa. I li vingué un pensament. Qui sap si era pecat matar un gri? Els gris tenen vida, i una vida, encara que sia de gri, és una vida. Entroncar-los i doncs aquesta vida abans de son terme natural és el tort més gros que se'ls pot fer. Perquè cada grill, com cada bèstia que es cria sobre la terra, no té més que una de vida. Una vida només. Que poca cosa. I si s'esguerra sense voler? I si la trenquen a la meitat com ella podia haver trencat la del grill? No hi havia cap manera d'adobar-ho? No hi havia remuneració alguna? Potser sí ho era pecat matar un grill. I pot ser pecat més gros que altres que li havien semblat pecats molt grossos fins aleshores. Lo que fos i lo que no fos pecat li havia preocupat sempre a la Mila. I ara tot aclonant de nou li semblava que son pensament creixia a poc a poquet, apartant-se d'ella, allunyant-se cap a l'infinit i prenent la forma semiesfèrica de la volta constel·lara. I ella, punt central d'aquell pensament dilatat, semblava abraçar-ho tot. Comprenia sense esforç el que no havia comprès mai encara. Veia clar el costat fosc de totes les coses estades i amb una claredat tan neta, tan diàfana, que ella es feia creus de la passada serena. Gràcies. I per acabar, tenim un text de... Esta me l'he saltat jo. De Lidón Sancho, que llegirà Lidón Sancho de la poeta Àngela Figuera Aymerich.
quan vaig cridar a l'Idon, que és part de la red artística cultural de Castelló, li vaig dir, tu vols proposar algú, vols proposar alguna persona, el tema és este. I me va dir, deixa'm buscar algo perquè m'agrada molt Àngela Figuera i Aymeric. I jo li vaig dir, espera que jo tinc per ahí un poema que parle de l'àmbit rural i podràs llegir-lo tu. L'Idon també és poeta, també és comissària d'art i treballa molt per la cultura d'ací de Castelló i m'he descentrat una miqueta perquè me l'he saltat i ara mateix no tinc ni la biografia d'Àngela, que espero que nos pugui contar una miqueta ella. Perdona. Moltes gràcies. En lo bé que anava. I jo dic, per què l'Idon no ha eixit? Pues perquè me l'he saltat. ¿Yo soy la última? No. Ah, menos No, mal. eres la última, eres la última. Ah, ¿soy la última? No eras la última, Ah, vale, o sea, pero ha ahora cambiado voy a tener que hacer la algún- situación. Voy a tener que hacer algún show para terminar la velada o algo, algún redoble de tambor o algo. Madre mía. A ver, las casualidades no existen. Y del mismo modo que te ha pasado con muchas compañeras tuyas, yo cuando me habló de Mujeres de Ruralidad me acordé de Ángela Figuera, que como decía mi compañera, muchas veces estas figuras quedan un poco en la sombra y cuando las descubres sientes como un poco de vergüenza de decir, ostras, yo soy poeta, ¿cómo es posible que no haya podido escuchar nunca a esta mujer? Yo la escuché relatar sus poemas en Radio Nacional Clásica, que siempre la suelo escuchar de camino al trabajo por las mañanas, porque ya tengo demostrado que cuando me pongo Marilyn Manson en el coche voy a 120 por hora por la carretera. Pero Radio Nacional Clásica a mí me amansa las bestias, y yo soy una bestia al volante. Y entonces me compré un par de libros de ella, automáticamente en el momento en el que apagué la radio fui y los encargué. Y uno es Ser palabra desnuda y la delgada amistad. Una de las cosas que más me sorprendió de Ángela Figuera y Aymeric es que había sido una poeta bastante prolífica y constante a lo largo de toda su vida, escritora, y que a través de sus poemas, antes de conocer su biografía, sus poemas hablan de ella y pude a través de ellos saber que había un hijo suyo había fallecido, que había vivido el exilio y la condena de la Guerra Civil Española, y que había tenido grandes amigas, como Carmen Conde, que luego en La delgada arista le hizo un prólogo muy elaborado en torno a su trabajo. Está el primer. Será el primer de todos. El segundo estará el segundo. Pues mira, no tengo que... Perdona. A ver. La primera era Luisa, la segunda eres tú. Vale. Pues Luisa No, la tercera. está aquí. Aquí está, vale. Que ya no sabía ni la biografía de ella. Dice, me sentía que, ¿cómo podía no conocerla? Pues claro, yo sí que tendría que conocerla, que me busqué las biografías de todas. Menos mal que has explicado tú algo. No, a ver, yo la conocí a través de eso y me pareció muy interesante, y yo como poeta pues le tengo una gran admiración. Voy a intentar declamarlo de la mejor manera posible, ya que tengo que soy la última. El título de la poesía se llama San Poeta Labrador. Yo era poeta labrador. Mi campo era amarillo y áspero. Todos los días yo sudaba y lloraba por ablandarlo. Tras los bueyes lentos, firmes, iba la reja del arado. Mis surcos eran largos, hondos. Mis versos eran hondos, largos. Por el otoño los sembraba, sin desmayar, año tras año. Iba un puñado de belleza por cada puñado de grano y un puñadito de verdad. Esto sin que lo viera el amo. Año tras año lo segaba, bajo los fuegos del verano. De hambre y de dolor era la siega. De hambre y de dolor y desengaño. Por San Poeta Labrador, a mediados del mes de mayo, cuando en la iglesia catedral arden las velas del milagro, me arrodillé sobre la piedra antes de que cantara el gallo y estuve así, reza que reza, la frente humilde, en cruz, los brazos. A Dios el Padre, a Dios el Hijo y a Dios el Espíritu Santo,
con toda urgencia, le pedía que nos echara una mano. Pedía por todos los buenos, por los que dicen que son malos, por los soldaditos de plomo y por el plomo de los soldados, por los de estómago vacío y por los curados de espanto, por los niños del culo al aire y por las niñas de ojos pasmados, por las madres de pechos secos y por los abuelos borrachos, por los caídos en la nieve, por los quemados del verano, por los que duermen en la cárcel, por los que velan en el páramo, por los que gritan a los vientos, por los que callan asustados, por los que tienen sed y esperan, y por los desesperanzados. Ardientemente, largas horas estuve así pidiendo, orando, con las rodillas desolladas, sabor a incienso en mis labios, yo, San Poeta Labrador. Cuando ya el sol estaba en alto, salí en el nombre de Dios Padre, del Hijo y del Espíritu Santo, con los ojos anchos de esperanza. Salí al encuentro del milagro, ángeles a la tarea sobre mi tierra, arando, arando. Bajo la sombra de sus alas, altas espigas, rubio grano. Pan de justicia para todos, amor y paz desenterrados. Miré, miré. Los ángeles no estaban, inmóviles los bueyes, solo el campo. Dejé secar la sangre en mis rodillas. Miré de frente y empuñé el arado. Gracias. Moltes gràcies, León, perdona. Jo deia, per què tinc una fulla així solta que me sobre? Pues no me sobra la fulla. Oh, y tú estabas ahí 20 y yo decía, ¿y cuán va? ¿Cuán va? Claro, se me ha mezclado todo. Bueno, però hem tancat molt bé perquè este poema parla de la ruralitat, que és el tema que nos ocupa avui, i així és una bona forma de tancar, de tornar a l'inici, no? De tornar a repensar això. I en aquestes reflexions pense que és important sempre qüestionar-nos el món, el que veiem, la veu de les dones que ens donen també una veu diferent i ens ajuden a això, a pensar com està la realitat, com és la realitat que voldríem i què podem fer per a anar canviant-la. I jo havia dut poemes per si algú s'anima a llegir, però se nos ha fet una miqueta tard, entonces vos convida a que se'ls emporteu a casa, a que se'ls llegiu si voleu, i m'agradaria donar peu per a tancar a Amparo Zacares de nou i així tancarem esta vesprada. Me ha emocionado, la verdad, porque, gracias a todas, a las que ya os conozco, a Lidón, a Carmina, a Irma, a Nuri, bueno, y a las que os acabo de conocer ahora, que espero que nos volvamos a ver pues, el año próximo, si puede ser antes en otras ocasiones culturales. Yo quiero deciros que nosotros somos casi 300 socias repartidas por toda España. Somos mujeres de cultura. Tenemos personas muy destacadas, premios nacionales de literatura, de escena, de música. El más reciente, Marisa Manchado, que es Premio Nacional de Música por su ópera La Regenta. Pero todas somos importantes, todas hacemos piña, como se dice. Las que no tenemos tantos premios también. No tenemos premios nacionales, pero lo que quiero decir es que, a ver, somos una asociación de prestigio reconocida. Vais a recibir todas las que habéis leído una carta de agradecimiento. Las comisarias reciben también un certificado, porque parece que no, pero son certificados como colaboramos, como sabéis, con el Ministerio de Cultura. Esos certificados, que bueno, es una carta de certificados, es un reconocimiento que se da por haber hecho este acto, que además detrás hay mucho trabajo. A la compañera de Sonomía, que también lo ha aquí ayudado, etc. Yo hoy solamente quería deciros una cosa. Coincide que hoy, hace 6 años, falleció Carmen Albors. Y Carmen Albors fue socia fundadora de Clásicas y Modernas. También quiero decirte a ti, que no te conozco, sí a ti,
que nuestras primeras socias fundadoras son de escena. Nosotras impulsamos las temporadas en igualdad. Y de hecho este año, junto con la Fundación SGAE y nosotras, vamos a sacar el informe diagnóstico de cómo está la situación en escena en España. Así que además, bueno, os invito a todas las que si en algún momento queréis asociaros, que lo sepáis, que no somos una asociación sectorial, sino que somos de todo el campo de la cultura, escritoras, periodistas, dramaturgas, músicas, pintoras, etc. Tenéis la web, tenéis Instagram, en fin, os podéis seguir. Y si alguna quiere, pues bueno, le podéis preguntar a Ana, también a Irma, y bueno, y si no, pues tal. Bueno, voy a leer un texto de Carmen Albors, yo creo que lo merece, porque hoy es un día pues que la tenemos en el recuerdo. Ayer se celebró en la SGAE, en la sede SGAE de Valencia, este mismo acto, y en 2018 ella, apenas una semana antes de morir, ya sabéis que le caracterizaba esa voluntad incansable que tenía, ese entusiasmo, esa alegría, esa pasión por defender los derechos de las mujeres, pues ella estuvo allí, ya casi no tenía ni voz, pero estuvo allí, y yo creo que casi todas nos despedíamos con la mirada de ella, porque cruzaba la mirada con las que estábamos allí presentes. Bueno, ayer la tuvimos también muy presente en la memoria, en la sede, en el último lugar donde muchas la vimos. El texto de Carmen Albors, demuestra, como digo, el carácter, el talante propio, que era un carácter pleno de alegría, de entusiasmo, de pasión y de dignidad por defender los derechos de las mujeres. Dice así el texto: el gran éxito de la lucha de las mujeres ha sido precisamente la fuerza de lo colectivo. Al encontrarnos y poner en común nuestras vivencias, fuimos conscientes de que lo que nos ocurría individualmente no era porque nos llamásemos de una determinada manera o hubiéramos nacido en una familia concreta. A todas nos ocurrían situaciones parecidas y se debía al hecho de haber nacido mujeres. Desde el feminismo nos hacemos conscientes de nuestras capacidades y del potencial que tenemos para transformar lo que a veces nos parece inalcanzable. Hemos ido conquistando lo que parecía imposible y todo esto nos aporta mucha energía, mucha alegría. Toda esta fuerza nos permite ocupar nuestro lugar en el mundo y el mundo es nuestro lugar. Somos feministas, responsables, alegres y libres, y todo esto contribuye a la dignidad de las mujeres. Muchas gracias. Moltes gràcies per a tancar sols agrair a Isodomia, a Maria José, a Pepa Senén, Maria José Ortí, a Pepa Senén, que són les que han gestionat el poder tindre esta sala, a Laura, que deu estar baix, però és la que ens ha ajudat en el muntatge i tot això, i per supost a totes vosaltres per estar així, a les que heu llegit com a que heu vingut a escoltar. Moltíssimes gràcies de veres, estic molt feliç de tindre-vos proper i seguro que parlem ara, fem un poquet de debat, podem quedar-nos baix. Gràcies. Después yo creo una foto de las que hemos visto. ¿Foto qué? Y si dais permiso también, pues porque tenemos Instagram y... Claro. Y esto que queráis hacer. Nos podemos aquí por el